El 90% dels alumnes que començaran la secundària el curs vinent ho faran a l'institut que van triar en primera opció. La concessió d'una tercera línia a l'Institut Pla Marcell ha permès cobrir bona part de les 30 vacants que hi havia quan es van fer les sol·licituds. Finalment, a Cardedeu, 264 alumnes començaran la secundària el curs vinent. La proximitat a casa, el pla pedagògic o la voluntat dels fills i filles són alguns dels motius que han fet decantar els pares i mares per un o altre institut. L'altre hi va entrar l'any passat i ell, diguéssim, que entrava de rebot aquest any. El vam triar l'any passat per un tema de proximitat. Per sort, Cardedeu, els tres instituts estan força bé i l'únic criteri que vam tenir va ser la proximitat. Aquest any sí que és veritat que estem molt contents amb el resultat que ha tingut el Ferran i, per tant, ni ens vam plantejar que podia ser un altre. El Pla Marcell i ja està. Una vegada vistos els tres instituts, vam decidir, amb conclave familiar, que on millor s'adaptaria potser en Guillem era el SUI. I ell també va decidir que l'escola que més li agradava, l'institut que més li agradava, era el SUI. Una vegada vistos, però en un principi ell volia anar al Pla Marcell. Hem triat el Manel Raspall, la germana gran ja hi és. No hi va entrar perquè fos un institut que haguéssim escollit, però realment hem descobert que estem molt contents amb el pla pedagògic, estem molt contents amb el gir que ha donat la nova direcció i amb la gran importància que se li estan donant a les tutories i el paper del tutor dins les aules. Cadascun dels tres instituts iniciarà el curs vinent amb tres línies i prop de 90 nous alumnes. De fet, només hi ha 6 dels sol·licitants inicials que s'han quedat sense plaça als centres de secundària de Cardedeu. De quin tipus de text es tracta?